Avui farem una sípia amb carxofes d'una manera fàcil. Necessitem 2 o 3 carxofes, pèsols, ceba, tomacons, aller, julivert, oli d'oliva, sal i pebre i una miqueta de vi ranci. Netegem la sípia i la tallem a trossos mitjans. Jo li deixo la pell i queda més gustosa. Tallem la ceba, els alls i ratllem els tomàquets. Netegem les carxofes, les tallem a octaus i les posem amb aigua amb suc de llimona perquè no es posin fosques. Posem la sípia en una cassola amb l'oli ben calent i la fem coure fins que es begui l'aigua. Afegim la ceba i els alls i ho fem coure uns 10 minuts més a foc mitjà. Incorporem el tomàquet, el llorer, el pebre i sofregim uns 5 minuts més. Afegim el vi i deixem que s'evapori, uns 3 minuts. Incorporem les carxofes tallades i una mica d'aigua mineral i ho fem coure tapat uns 10 minuts. Finalment posem els pèsols i rectifiquem de sal. Ho fem coure uns minutets més fins que els pèsols siguin cuits. Ho deixem reposar una miqueta i servim. Els temps són aproximats, depèn del foc, la mida de la sípia i el gust personal. Espero que t'agradi la recepta i ja em diràs com et surt. Bon profit i fins aviat!